cara, eh? 24, això sí. 007, 20... Ui, llavors. I això és Balenyà, oi? Balenyà. I et poso a tu i a mi. Vols donar... Bueno, i és una dada que no és molt fàcil de mesurar perquè has de mirar quan ocupen les capçades, quan ocupa la projecció de les capçades de cadascuna de les espècies, si les poguessis dibuixar a terra. I és una dada que costa... Clar, veus, allà hi ha pins que estan antics, que no és d'ara, això. Aquell mort, eh? Sí, sí, sí. I n'hem vist algun altre, eh, venint? Sí, cap sí. Aquí? Aquest ha patit allà algun episodi, també aquest està viu, però ha patit. Hòstia, allà n'hi ha dos, que curiós, allà n'hi ha... Jo crec que tal, i llavors serveix una mica per anar homogeneïtzant, perquè si no, com que cada comarca fa les seves parcel·les i de colorades, sobretot de colorades, perquè hi ha certa defoliació... Però com que és d'aquest any, l'episodi... Sí, exacte. O sigui, si aquí hi és un episodi antic, he de veure que això... Jo no, ja et dic, no n'he posat cap de morta, perquè jo crec que rebrotaran. Vull dir que si et vols xifo, no. Sí, algunes semblava que hagués tibat i són precisament les de la punta en algun lloc les que han patit. Però algunes no, veus, aquí? Però algunes no. Sí, sí, està a mig, mira, aquesta havia tibat això. Sí. Jo crec que avui que som 14, ostres, si no ve el fred, serà curiós de veure. Mira, aquest semblaria fins i tot que va tenir, que això no és de... No, això... Fixa't, aquí va veure com se'm... Perquè això va ser... Va patir molt fort, això fa... Doncs fa 3 anys o així, eh? Vull dir, hi havia sol a Vellmunt, però llavors teníem aquests que ja es veu que són primalls, però sí. Aquí es veu perfecte com queda camuflat, veus? Aquí hi ha... Sí, restes de Vellmunt. Solana de Vellmunt, ho tinc jo com a... Perquè hi havia hagut anys que teníem per darrere vaga de Vellmunt perquè teníem... És que igual també depèn de la llum, això. També pot jugar, eh? El dia 6... Sí que aquí hi ha un sectorat central que... També crec que es veuen esquelets de boixos en algun lloc, no? Pot... Però és que és tan poquet, res, que no és... És que no és... Comparat amb el que havia estat, això sí. És... És que no sé ni si posar-ho. Posarem un 90 per no posar un 100, perquè...